Hola, soy Natalia Pizarro y vengo a presentaros mi primera novela, El juego de fingir quererte. Doncs mira, en el cas de la Natàlia jo vaig tenir la sort de tenir-la primer com a alumna de literatura universal, que clar, ja és una matèria que dona molt de joc a nivell de parlar d'aficions, lectures, què t'interessa i també del seu procés creatiu, d'escriptura, i després vam veure que li interessaria explorar aquesta via de puc publicar la meva pròpia novel·la. Llavors em van fer tutora a mi en el sentit que ja ens havíem conegut i havíem creat aquest vincle bonic d'aula, i ella des de seguida va mostrar un gran talent per desplegar idees, per posar-les sobre el paper, i que en paral·lel ella el que volia explorar és si ets capaç de fer això, és a dir, si no surt bé no passa res, perquè el que estem també analitzant és quin procés ha de seguir una persona que pugui arribar a publicar la seva obra. Sempre m'ha agradat molt escriure, aleshores sí que en algun moment he pensat potser ser escriptora, però sí que és veritat que és molt difícil aquest procés de poder dedicar-te només a l'escriptura, aleshores es va descartar una mica, però pel treball de recerca de primer i segon de batxillerat vaig pensar en un tema que m'agradaria molt investigar i com en un futur m'agradaria molt dedicar-me al món editorial, vaig pensar en poder-me inspirar una mica en tot aquest treball, aquest procés. La novel·la, la veritat és que va néixer una mica del que a mi m'agradaria llegir. Jo soc una noia que llegeix molta novel·la romàntica i m'encanten les comèdies romàntiques, en pel·lícula, llibres, tot. Aleshores vaig pensar en una història que a mi m'agradaria llegir i que jo gaudiria. Aleshores vaig intentar enfocar una mica els personatges i tot això. La veritat és que les idees que ja tenia en un inici, a mi sí que he agafat alguna escena que tenia així ja escrita, però la majoria és tot projecte nou. No sé, jo m'ho tenia bastant callat, la veritat, no és que m'agradi molt com presumir o fer coses així, aleshores quan vaig presentar ja el treball de recerca definitiu i tothom va veure llibres em van quedar una mica flipant, em deien què? La veritat és que sí que és molt gratificant veure que hi ha gent que valora el que has fet i valora el teu treball.